notant el suport i el calor de vostès, els seus aplaudiments i la seva presència. Al llarg dels 20 anys que han passat, moltes són les persones que han format part de l'Orfeó, persones que han estat vinculades a ell i que per diversos motius avui ja no participen d'una manera activa, però que també formen part de la nostra història. Podem tindre un record per a elles. I com no, per a les que ja no estan entre nosaltres, en especial el nostre amic i company que es deixà fa uns mesos, Vicent Raga Talamantes. Seguiran cantant les Nadales que van aprendre en l'Orfeó. 20 anys que han servit per a trobar-nos satisfets d'un esforç i un treball que, encara que de vegades esgotador, llevant unes hores de descans per assistir als assajos, ha fet que tota la família orfeonista es conega i hagi creat llaços d'amistat més enllà del fet de cantar. La música ha sigut, a través dels temps, una de les manifestacions més notables de l'arribada del Nadal. Les melodies nadalenques han sonat des de tots els àmbits de la societat, des dels càntics més senzills fins a les grans composicions musicals. La música recupera de la memòria de qui l'escolta records de la infància, alegra el present i convida a crear nous records cada Nadal sobre les experiències compartides amb els éssers estimats. Avui, 20 de desembre de 2014, comencem una nova etapa en la vida de l'Orfeó. Concerts de música religiosa, popular i profana, a més de l'òpera Roderick de Borja, que tornarem a cantar, es acompanyaran durant el pròxim any. Desitgem de tot cor que tinguem un bon Nadal, el més pur possible, el de campanes sobre campanes, pastorets i pastoretes, el d'un xiquet que tesor, el d'abraçades de tendresa, el del perdó, el de la pau i l'amor, però també el del record per a tots els necessitats de la terra, en especial el del nostre poble, i sobretot que aplegui la pau als punts del planeta on estan sofrint les calamitats de les guerres i enfermetats que porten tanta desgràcia als països més pobres. Bé, ara toca cantar i escoltar bona música. I com deia el poeta, la música és el missatge de pau que uneix a tots els homes sense distincions, ja que expressen amb el cant la bellesa universal, pues no té fronteres. Esperem que disfruten amb nosaltres des del concert i que les il·lusions d'aquests dies ens ajuden a resoldre les dificultats i a ser més feliços. Moltes gràcies. Ara ja demanen la presència de l'Orfeó Polifoni de Massanassa.